El Museu Casteller de Catalunya atrau i agrada. Si més no, aquesta és la percepció que transmeten els visitants en la seva estrena. Durant el primer cap de setmana d'activitat, el nou equipament cultural de Valls han passat per l'interior del museu un miler de visitants d'arreu i també de Valls. Part d'aquests beneficiats pel sorteig previ d'entrades, d'altres adquirint l'entrada al moment. És una miqueta, pot arribar a ser una mica claustrofòbic per tot el volum de coses que hi ha, però bueno, la veritat és que està bé, com a Museu dels Castells està bé, jo crec que la sala d'exposicions temporals es pot aprofitar bé i bueno, esperem que tingui molt d'èxit. A nivell de museogràfic he vist que estava molt ben fet, que a nivell tècnic també estava molt ben resolt i també m'ha agradat molt el fet de que agafessin sobretot coses originals o reproduccions i les vinculessin al discurs històric. Paral·lelament a l'obertura del museu, diverses activitats programades a la seva entrada l'han convertit en un punt de trobada durant tot el cap de setmana. Precisament a la nova plaça del Museu Casteller s'hi ha estrenat també la colla sardanista Ocells del Bosc. La col·laboració entre la colla Pessigolla i la Societat Coral Aroma Vallenca ha permès recuperar una colla històrica. Per nosaltres un orgull i una satisfacció haver pogut recuperar aquesta colla amb tanta història al darrere, no? Tant la colla com la Societat Coral Aroma Vallenca, que és l'entitat més antiga de la ciutat. Significa per l'entitat recuperar una cosa que estava perduda. A més, a nivell de Valls és molt important perquè ara feia anys que no hi havia hagut cap colla infantil i a més, quan se va fundar, aquí a Valls no n'hi havia cap més, vull dir, vam ser els primers. Actualment són 22 els nous balladors que han permès fer renéixer la colla infantil dels Ocells del Bosc.